Hola, bon dia. Soc Laura Giraldez, educadora de Patrimoni Històric de Calafell, i avui us parlaré del ritual funerari en època ibèrica. Nosaltres coneixem el ritual funerari d'època ibèrica gràcies a les fonts escrites i a les fonts materials, és a dir, a l'arqueologia. En quant a les fonts escrites, coneixem els historiadors grecollatins, com ara Apià o Diodor de Sicília, i en quant a les fonts materials, tenim jaciments arqueològics en els quals s'han trobat necròpolis i que ens donen a conèixer una mica com era aquest ritual. Malauradament, nosaltres a Calafell no hem trobat mai la necròpoli, és a dir, que això que tenim al davant és una reproducció del que seria un espai o ciutat dels morts, necròpoli. Tenim per una banda una pira funerària on es practicava la cremació i per una altra banda tenim un espai en el qual s'enterraven els morts. Com sabem que es cremaven? Doncs normalment aquestes tombes, quan les trobem, el que localitzem a l'interior són urnes amb les restes dels ossos d'una persona que ha sigut cremada, d'acord? I, a més, gràcies a les fonts escrites també sabem que practicaven la cremació. Una vegada s'havia cremat el mort, s'agafava la urna on es col·locaven els ossos i es transportava cap a la tomba. Un cop a la tomba, el que es col·locava al voltant de la urna on hi havia les restes d'aquest mort o morta era l'aixovar i les ofrenes. Per una banda tindríem l'aixovar, és a dir, els objectes que aquesta persona es voldria endur al món d'ultratomba. I per l'altra banda tindríem les ofrenes que la seva família, els seus éssers estimats, li voldrien deixar en honor a aquesta persona o en record. Aquí nosaltres, per exemple, tenim reproduït el que seria una tomba d'una persona que, per poder saber si era un home o si era una dona, per poder saber quina era la seva classe social, quin era el seu ofici, el que hauríem de fer realment és una espècie de CSI, que és el que fem els arqueòlegs, d'acord? Quines preguntes s'han de fer? Són superimportants. Per exemple, en aquest cas tenim restes d'armament, tenim una latene, aquesta espasa de ferro, tenim un casc. Això ens pot indicar que la persona que hi hauria aquí enterrada seria un home, un guerrer, o no. Perquè, per una altra banda, també tenim restes d'objectes femenins. Tenim, per exemple, una fusaiola i també tenim una pondera. Aquesta pondera o pes de ceràmica servia per poder tensar els fils dels telers. Al mateix temps també tenim ceràmica, tenim peces de joieria. Doncs amb tot això ens hem de fer les preguntes corresponents. És un home? És una dona? No ens podem enrefiar perquè hi ha tombes, com ara la de la Dama de Baza, en la qual primerament es pensaven que hi havia un home enterrat i després s'ha demostrat que era una dona. Per tant, les preguntes són superimportants, perquè si no, reconstruiríem la història d'una manera equivocada.